volíem fer públic un, un acte de denúncia i una campanya que comencem pel col·lapse que ens trobem al jutjat de Barcelona. No? Nosaltres, fent una mica de, de resum del que ens trobat, tenim uns 120 expedients, 120 processos eh, assenyalats pel 2018 i 2019. Això eh, significa que aquesta, aquests treballadors, nosaltres com a gabinet jurídic de l'UIT de Catalunya només portem treballadors, per tant tots són treballadors, es troben en que el seu procés, el seu acomiadament, la seva reclamació de quantitat, la seva reclamació de dret fonamental, la seva extinció eh, per l'article 50, Pues es troba en darrere pues, eh, un any i mig. Estem parlant només de la data de senyalament del judici. ¿eh? A això hem d'afegir de que eh, després del judici, lògicament, s'ha d'esperar de que es dicti la sentència, parlem d'una mitjana de 4 o 6 mesos, a partir d'aquí es pot fer el recurs en aquests processos que s'han de, de fer el recurs i, i s'ha d'esperar el que pugui trigar el TSJ de Catalunya en eh, tenir una sentència. Per tant, estem parlant d'aproximadament dos o tres anys tranquil·lament en què aquesta gent pugui tenir una sentència que pugui ser ferma i executable en el seu moment per les dates que tenim, eh, per exemple, del el 2007 sembla que va ser aproximadament 8.300 expedients el que va quedar pendient al jutjats de Barcelona. Per contra, el 2015 van ser aproximadament uns 33.000 els expedients que van quedar eh, sen, sense poder -se veure el judici al 2015. La sobresaturació de casos en els jutjats, no és producte només doncs, de la crisi econòmica i dels acomiadaments que hi puguin haver hagut i de la conflictivitat laboral que hi hagi, sinó que és la reforma laboral que ho ha provocat. És curiós que a, a, aquest, aquesta, aquest retraso dels del judicis té molt a veure també amb que després de la reforma laboral, si recordeu, es va perdre els salaris de tramitació, es van treure els salaris de tramitació. Per tant, l'empresari no té pressa en, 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 en quant temps triga a ensenyalar-se el judici. De fet, a les conciliacions cada dia es concilia menys i, per tant, eh, és el mateix per l'empresari que el judici sigui d'aquí a sis mesos, que sigui un any i mig o dos anys i mig perquè no es juga res i probablement el treballador arriba en condició més feble per intentar una, un, un, una conciliació. Segurament, eh, si aquesta situació hi haguessin salaris de tramitació, els primers que s'haguessin queixat serien les pròpies empreses o les consultories que, estan, que porten empreses, no? que no pas segurament la part, la part laboral. Nosaltres estem plantejant que és necessari incrementar la planta judicial i la plantilla no parlem de jutjats de reforç, perquè els jutjats de reforços el que són és una mesura temporal i estem veient que això no és una mesura temporal, el que necessitem és una qüestió estructural i per tant es necessita ampliar, almenys per les, per les dades que nosaltres tenim, almenys en sis jutjats aquí a la planta de Barcelona. Per nosaltres aquest és un tema clau, per nosaltres és clau poder situar, per tant, en aquests moments la denúncia pública, i que aquesta denúncia, evidentment, no pararem d'evidenciar-la a tots els àmbits que, que considerem que podem, que podem anar perquè tingui una solució ràpida.